Us saludem en aquest espai de l'entrevista a Penedès Televisió, avui desplaçats a l'Escorxador de Vilafranca. De fet, estem al pati exterior de l'Escorxador, on s'està celebrant, el dia que enregistrem l'entrevista, la 48a Assemblea del Fons Català de Cooperació. I tenim l'oportunitat de parlar amb el president d'aquest ens català, com és en Jordi Quadras. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. De fet, queden pocs minuts perquè entris a l'assemblea, a l'inici de l'assemblea. Per tant, això ho hem enregistrat a l'entrevista uns dies abans de la seva emissió, tot cal dir-ho, no és en directe. I quins temes tractareu justament avui aquí a Vilafranca? Quins són els temes de preocupació en el moment del Fons Català? D'entrada, per nosaltres és molt important ser avui a Vilafranca, perquè Vilafranca és un municipi que històricament ha estat molt compromès amb la cooperació internacional, amb la solidaritat, amb l'ajuda d'acció humanitària, i per tant, per això fem l'assemblea anual del Fons avui a Vilafranca. També un reconeixement cap a l'Ajuntament per la seva aposta per la cooperació. Vilafranca és dels municipis de Catalunya que arriba al compromís del 0,7% de destinar part dels seus ingressos propis a polítiques de cooperació, per tant, compleix aquest compromís del 0,7%, i per això també estem aquí per reconèixer aquest esforç de l'Ajuntament i, sobretot, de les entitats locals, amb el Consell Municipal de Solidaritat potent que hi ha aquí a Vilafranca. Per tant, és una ciutat que viu la cooperació, que la promou i que l'exerceix. Des de l'assemblea servirà principalment, és la primera assemblea general del nou mandat del Fons Català de Cooperació, del mandat 2023-2027. Per tant, la teva primera assemblea com a president. Exacte, sí. La primera assemblea com a president. I principalment un dels punts importants és l'elaboració del pla estratègic que ens ha de guiar durant aquest mandat, que és un mandat especial perquè serà el mandat del 40è aniversari. El Fons Català de Cooperació vam néixer l'any 1986, el 2026 farem 40 anys, i per tant també aquest pla estratègic ha de reflectir, de posar en valor aquestes 4 dècades de treball i sobretot marcar quin ha de ser la nostra acció, el nostre treball, el nostre full de ruta per als propers anys en un món, doncs, cada vegada més convuls, no? Vivim un món en el qual sembla que anem enrere en lloc d'anar endavant, per primera vegada en moltíssimes dècades. Les guerres que hi està havent, l'any 2023 ha sigut l'any amb més guerres arreu del món després de la Segona Guerra Mundial. El qüestionament o la crisi de grans organismes internacionals que van ser creats després d'aquesta Segona Guerra Mundial, precisament per evitar situacions com les que estem tornant a viure a Ucraïna o a Gaza o a tants conflictes armats. Hi ha una quarantena de guerres en marxa arreu del món, tot i que les notícies només en surtin dues, no? Organismes com la ONU, com el Consell de Seguretat de les Nacions Unides, com l'Acord Penal Internacional, que sembla que estan en crisi perquè aquells mateixos estats que els van impulsar tampoc els estan defensant ara, o no estan defensant les seves resolucions amb tota la força que haurien de fer, no? Un món també que està vivint el canvi climàtic i les conseqüències que això vol dir per moltíssima gent. Per exemple, nosaltres tenim projectes al Senegal. Un projecte és com fer front a la salinització d'un riu del Senegal. 100 quilòmetres endins està entrant l'aigua del mar degut a l'increment, a l'augment del nivell del mar, i si s'està salinitzant aquests 100 quilòmetres de riu, fa que moltes persones que vivien del riu a través de la pesca o a través del cultiu de l'arròs, doncs tinguin marmat el seu modus vivendi i, per tant, la seva pervivència, no? Què provocarà tot això? Quines onades migratòries provocarà també els canvis climàtics? Quines onades migratòries provocaran les guerres, els conflictes armats o la persecució política que hi ha arreu del món? I després un món, com a tercera pota, guerres, canvi climàtic i regressió dels drets humans. Llegia l'altre dia unes dades en les quals es calcula que 50 milions de persones estan vivint en una situació d'esclavitud moderna, que se'n diu, aquest és el nom que rep, per exemple, matrimonis forçats, treball forçat, situacions d'explotació, i això ha anat a més en la darrera dècada. 10 milions de persones més que no les que hi havia la darrera dècada estan en aquesta situació d'esclavitud, no? Per tant, és un món complex, un món que vivim, repeteixo, un moment crucial, i el Fons Català de Cooperació i la política de cooperació internacional ha de donar respostes davant aquests reptes per aconseguir que el món no vagi enrere, sinó que vagi endavant, i que la justícia, els drets i les llibertats avancin i no retrocedeixin. Clar, per poder entendre una mica tot això que ens explicaves i què hi fa el Fons Català amb tot això, sí que t'hem de preguntar exactament quins són els objectius del Fons Català, quines són les funcions del Fons Català. No? El Fons Català de Cooperació és l'eina que tenen els ajuntaments catalans per fer
polítiques de cooperació internacional. És a dir, és una eina de consens polític i som representants totes les forces polítiques que representem els diferents ajuntaments que són socis. Tenim 311 socis, la gran majoria, gairebé 300, són ajuntaments, però també hi ha les quatre diputacions de Catalunya, hi ha l'àrea metropolitana de Barcelona i també hi ha 14 consells comarcals que formen part del Fons Català de Cooperació. Som aquests més de 300 socis, més de 300 governs locals, ajuntaments, diputacions, àrea metropolitana, consells comarcals, que representem el 85% de la població de Catalunya. I amb aquesta força nosaltres exercim les polítiques de cooperació internacional a través del nostre equip, que tenim una oficina central a Barcelona amb una vintena de treballadors i també tenim dues oficines a terreny amb una delegació a Costa Rica amb personal nostre per tota la zona de l'Amèrica Central i una altra delegació al Senegal per tota la zona d'Àfrica també amb personal nostre, doncs treballem els projectes de cooperació internacional. Projectes que poden ser des de portar aigua a un poblat que no en té, crear una planta de tractament de residus en un altre municipi o en crear una escola d'educació pels infants amb diversitat funcional que no tenen el dret a l'educació garantit. Són projectes d'aquest caire, és fer política municipal als països del sud global. Aquests projectes són el gota a gota, podríem dir, que ha d'intentar omplir la pica de la humanitat perquè tothom pugui viure doncs a casa seva amb normalitat i amb tranquil·litat, no? Però malauradament també passen, com tu deies, guerres, terratrèmols, tsunamis, hi han fets a vegades que no són humans i d'altres que són provocats per l'home, que provoquen catàstrofes. I aquesta també deu ser una part, no?, de l'acció del Fons Català d'actuar davant d'aquestes situacions. Sí, sí, hem de donar respostes, és a dir, tenim els projectes, en aquests 40 anys nosaltres estem treballant a més de 90 països, estem treballant o hem treballat a més de 90 països, hi ha molts projectes en marxa de manera simultània que segueixen el seu curs i entren dins les nostres previsions i dins els pressupostos dels ajuntaments i dins el nostre dia a dia, però com vostè diu, hi ha diferents desastres naturals o guerres sobrevingudes, que evidentment no tenim previstes, però que sí que hi donem resposta. Aleshores, quan hi ha una situació d'aquestes característiques, com ha passat recentment amb el terratrèmol del Marroc al mes de setembre, o la guerra de Gaza aquesta passada tardor, doncs obrim una campanya d'emergència que en diem, perquè tots els ajuntaments i també la ciutadania a nivell particular o empreses que vulguin aportar per fer projectes d'emergència, per fer front a aquestes situacions, doncs obrim aquesta campanya d'emergència i aleshores busquem com fer projectes express, com fer projectes que eren imprevistos però que els hem de tenir previstos en aquests espais. Al Marroc, per exemple, estem treballant en un projecte de garantir l'educació a infants que es van quedar sense escola quan hi va haver el terratrèmol. A Gaza estem treballant, per exemple, amb una ONG que garanteix l'atenció mèdica a les víctimes del conflicte, convertint furgonetes en ambulàncies que actuen de manera descentralitzada sobre el terreny al llarg de la franja de Gaza i també a Cisjordània. Per tant, quan hi ha una situació d'aquestes hi hem de donar resposta, evidentment. I a Ucraïna també hi actua el Fons Català? A Ucraïna també vam obrir una campanya d'emergència, vam celebrar fa poc, quan va fer 2 anys de l'esclat de la guerra, un acte amb la comunitat ucraïnesa a Catalunya per posar-los al dia en quin moment es troben els projectes. A Ucraïna n'hem fet un total de 16 i en aquests moments estan ja en una fase final o en una fase de tancament molt d'ells. Clar, perquè una mica suposo que partiu del concepte de la unió fa la força, és a dir, que un ajuntament sol potser sí que li faria il·lusió donar suport a un projecte de cooperació perquè se sentiria més partícip, no?, directament, però en canvi aquest projecte potser seria molt més petit que el que poden fer tots els ajuntaments i organismes que vostè ens comentava, tots junts, no? Exacte, hi ha projectes que sí que pot liderar un sol ajuntament i el valor és que molts ajuntaments lideren el projecte sempre amb una entitat o una ONG local. De vegades és fruit d'agermanaments anteriors que hi ha hagut en països, com per exemple a Vilafranca, en el cas de Puerto Cabezas, a Nicaragua, o altres agermanaments que hi ha, doncs aleshores sorgeixen projectes de cooperació. I si no hi ha agermanaments, doncs sorgeixen igualment amb entitats del municipi compromeses o amb les comunitats migrades compromeses amb els seus països d'origen. I aquesta unió fa la força, doncs és ben bé així, facilitar que els ajuntaments puguin fer
aquests projectes, perquè no tots els ajuntaments poden tenir una estructura tècnica experta en cooperació internacional que conegui els països on actuem i que pugui fer el seguiment tècnic i l'avaluació tècnica dels projectes. Això és impossible per molts ajuntaments i per això va néixer el fons, per crear aquesta entitat que aglutinés tot aquest esforç i de la qual poguessin tibar els diferents ajuntaments. Clar, i del que molta gent a vegades dubta quan es fa una petició de col·laboració amb aspectes de cooperació internacional és si aquells diners que tu poses allà acaben arribant al lloc o es perden pel camí, no? M'imagino que justament aquest equip tècnic del Fons Català serveix per garantir això, no? De que es pot veure in situ que els diners arriben, no? Sí, sí, a més han d'arribar sí o sí, perquè després nosaltres hem de presentar unes justificacions als ajuntaments, i els ajuntaments, els interventors, els secretaris, i per tant és diner públic i està molt i molt controlat, i cada vegada està més controlat, tan controlat que de vegades fins i tot dificulta l'agilitat a l'hora de fer projectes, però evidentment els protocols hi són, i hi ha una protecció absoluta de saber on va cada euro, cada cèntim, m'atreviria a dir, de cada un dels projectes. Precisament perquè hi ha un control fèrrim a través del nostre personal aquí a Barcelona i a través del personal dels propis ajuntaments, com secretari interventor, repeteixo, que fan aquest control, però després també fem un control sobre el terreny amb diferents avaluacions tècniques en cada una de les fases del projecte. Es visiten in situ, es trepitgen les ciutats, les comunitats que ajudem per fer aquest control, i això ho fa el nostre personal amb les visites recurrents al llarg de l'any als diferents projectes per seguir la seva avaluació i donar explicacions també als ajuntaments i a les entitats que contribueixen a fer aquell projecte. El Jordi ens parlava de dues oficines concretes del Fons Català fora d'aquí de Catalunya. El món és molt gran, ja ho entenc, i per tant suposo que cal centralitzar. Amèrica Llatina i Àfrica són, diguéssim, llocs on s'hi treballa especialment. Sí, perquè també és, especialment hi ha hagut una trajectòria de solidaritat des de Catalunya cap a aquestes dues zones. El Pròxim Orient, els Balcans, és una zona que està sorgint amb força també amb necessitats de fer-hi projectes de cooperació, però és una zona on hi ha menys relació dels ajuntaments catalans amb aquests països. Per això, de manera històrica, el Fons té aquestes dues oficines, tot i que actuem també fins a l'Índia, fins als Balcans amb les onades migratòries, o a Lesbos, o ara també al Pròxim Orient, no? Però sí que hi ha una relació, sobretot amb Amèrica Llatina, als anys 70, 80, 90, sobretot que es van fer molts agermanaments i ha quedat aquesta relació, i amb Àfrica doncs també. Són dues zones prioritàries per nosaltres, i tenir aquestes oficines vol dir tenir aquests ulls i aquestes mans del Fons Català amb personal propi en aquests països, precisament pel control dels projectes, però sobretot també per identificar nous projectes, per fer propostes als ajuntaments, per rebre un ajuntament que digui voldríem fer un projecte amb aquest municipi amb el qual estem agermanats. Quines opcions hi ha? Doncs els podem donar una resposta. Per exemple, a Guatemala recentment vam inaugurar una planta de residus perquè se'ls estava contaminant un llac degut a que els residus anaven amb un abocador o els cremaven, i això provocava gran contaminació, i per primera vegada estan fent el reciclatge gràcies a aquesta planta de residus. O al Senegal, per exemple, estem a punt d'inaugurar una òptica solidària que permetrà garantir la salut visual a moltes persones que ara no poden tenir-ho, i per la vida, pels estudis, per la formació, és imprescindible tenir una bona salut visual, i disposar o no disposar d'ulleres pot canviar moltíssim tenir oportunitats o no tenir oportunitats per les persones, en aquest cas, del Senegal i de la zona on inaugurarem aquesta òptica. Per tant, són projectes moltes vegades concrets, però aquesta concreció, que és molt característica de la política municipal, i nosaltres representem la política municipal del país compromès amb la cooperació internacional, aquesta concreció ens permet també pràcticament conèixer amb noms i cognoms les persones dels diferents països del sud global que estem ajudant. I per tant, a l'hora d'explicar i a l'hora d'un ajuntament de veure revertit el seu esforç, ho pot veure i ho pot comprovar, perquè són projectes molt tangibles i molt de tu a tu amb tots aquests països. A part d'aquests projectes més tangibles, una altra eina de cooperació, i aquí seria la tercera pota, hem parlat de campanyes d'emergència, de projectes tangibles, d'inversió per infraestructura o per equipaments. Una tercera part que no és tan tangible és la cooperació tècnica, que se'n diu, que és la tercera part que nosaltres també fem, que consisteix en que els tècnics d'ajuntaments catalans
expliquen polítiques d'èxit o van a intercanviar coneixements amb tècnics d'ajuntaments o de governs locals dels països on nosaltres actuem en aquest SOC global. Per exemple, intercanvi d'experiències en matèria de seguretat, en matèria d'igualtat, en matèria d'educació. I si és intercanvi, entenc que també, a part d'explicar, deuen escoltar i deuen recollir. I també se n'aprèn. Clar, és que la cooperació no ha de ser mai paternalista o no l'entenem nosaltres mai com una cosa paternalista, sinó com un intercanvi on tothom aprèn. Aprèn el qui explica la seva experiència i qui escolta l'experiència d'un altre també està aprenent. I aquesta és una altra manera de fer cooperació que no és tan tangible, però creiem que és molt poderosa també perquè és traslladar coneixement, és intercanvi de coneixement, perquè després les comunitats o els ajuntaments o els governs d'aquests altres països creïn ells de zero el seu propi projecte en base al coneixement que els puguem donar, però en base a les necessitats que tinguin. Clar, aquí al Penedès, per exemple, tenim un col·lectiu immigrant molt elevat de gent del Marroc, del Magreb, no? Però altres zones de Catalunya, crec que, per això dic que Senegal és una oficina del Fons Català, m'imagino perquè deu tenir molta relació amb ajuntaments catalans. Hi ha molta gent del Senegal. La comunitat senegalesa és una... Hi ha entre 25.000 i 30.000 persones a Catalunya que provenen del Senegal, és la 15a comunitat del nostre país, i hi ha municipis on és pràcticament la primera o la segona comunitat, sobretot, per exemple, a Girona o altres municipis d'aquesta zona de Catalunya, no? I per tant, en funció dels vincles, de les relacions que s'estableixen en cada municipi, també poden sorgir un tipus de projectes o uns altres perquè veuen també de la pròpia experiència del municipi, el propi teixit social del municipi, i nosaltres donem resposta a tot, a qualsevol ajuntament, qualsevol entitat que vulgui actuar en cooperació internacional en un país, en l'altre, aquí, allà, on sigui, de la manera que sigui, nosaltres busquem donar totes les facilitats perquè sigui així. Mm-hmm. Parlava abans el Jordi Quadres de que Vilafranca està germanada amb Portocabezas de fa molts anys. Portocabezas és un nucli, una zona de Nicaragua, i si no recordo malament, l'oficina del Fons Català era a Nicaragua inicialment, no? El que passa és que m'imagino que també es troba la cooperació internacional a vegades amb les circumstàncies pròpies de cada país, que pot canviar de governs, pot haver conflictes, i m'imagino que devia ser això, no?, que va obligar a traslladar l'oficina a Costa Rica. Sí, i ens sap greu, perquè estàvem ubicats a Nicaragua amb la nostra oficina des de fa molts i molts anys, i de fet sempre l'havíem tingut a Nicaragua, i degut a la retallada de llibertats de la dictadura que hi ha en aquests moments a Nicaragua, doncs cada vegada es feia més difícil poder treballar. No només la nostra entitat, per exemple Creu Roja, una entitat internacional com Creu Roja, ha hagut de marxar també de Nicaragua perquè es feia impossible el treball. Que marxi l'oficina no vol dir que s'aturin els projectes, però... Exacte, no vol dir que s'aturin els projectes, però sí que els fan més difícils perquè no et permet tenir ulls i mans sobre el terreny. I per tant estem ajudant a la població nicaragüense, principalment des de Costa Rica, perquè a Costa Rica hi ha moltes persones de Nicaragua en situació de refugi que estan fugint del règim dictatorial, doncs que també necessiten una atenció com a refugiats, com a exiliats polítics, i també estem fent, doncs, ajudant la població de Nicaragua des d'aquesta altra perspectiva i amb les eines que tenim i amb les eines que disposem, en aquest cas, des de la nostra oficina de Costa Rica. Però lamentem que moltes vegades la convulsió política o el règim polític d'un país ho posi més fàcil o ho posi més difícil, i en aquest cas és més difícil, i al final qui acaba rebent les conseqüències és la pròpia població, que tant diuen defensar aquests règims dictatorials, però que fan just el contrari. Vostè és regidor de l'Ajuntament d'Igualada. Perquè si no fos regidor no podia formar part de l'organisme del Fons Català, representant el Fons Català. La Junta del Cal ser regidor o alcalde d'un municipi. La Junta del Fons Català la representem els electes dels diferents municipis socis, i entre tots els municipis socis s'escull els membres de la Junta Executiva, però hi som com a representants dels socis de l'entitat, que són els ajuntaments. Li havia passat però mai pel cap ser president del Fons Català quan va entrar de regidor? No m'havia passat pel cap, perquè a la vida allò que preveus moltes vegades no s'acaba complint. Per tant, has d'estar obert a ser útil i a servir des d'allà on sigui. Des d'aquí es pot fer
molt, molt bona feina, i el compromís amb la cooperació internacional vol dir el compromís amb les persones, i aquelles persones que ens dediquem a la política és un compromís que tenim des del moment en el qual ens involucrem en política, no? I si parlem de drets, parlem de justícia, parlem de garantir llibertats, són compromisos que van lligats a la funció pública i a la funció política. Jo sí que he tingut de sempre una mirada internacional de la política i de com des de la política es poden aconseguir canvis a nivell internacional, i com a periodista doncs, també he tingut aquesta mirada més enllà de les nostres fronteres, de saber què passa en altres països i de com podem revertir aquestes situacions, i el Fons Català és una eina precisament per fer-ho. Però m'imagino sí que li haurà sorprès algunes de les coses. Quan et poses més a fons en un tema en concret, descobreixes coses, no? Li haurà sorprès algunes de les coses que passen al món que potser abans com a regidor, sense estar implicat amb el Fons Català, no coneixia. Sí, això sí. Entres, una cosa és llegir-ho a la premsa, llegir reportatges, saber. També fa molts anys que estic a Metges Sense Fronteres i, per tant, conec diferents treballs de cooperació, però, evidentment, no et pots imaginar el volum una vegada vas descobrint, és allò que no s'acaba mai, no? A vegades dona la sensació que és com buidar l'oceà amb galledes d'aigua, que no n'hi ha mai. Sempre hi ha coses per fer. Sempre hi ha coses per fer, i darrere d'un projecte en neix un altre, i darrere d'una necessitat en veus un altre, perquè el món és molt gran i abarcar-lo tot és molt complicat. Però això no ens pot portar a la desesperança, sinó al contrari, ens ha de portar a seguir treballant, a seguir implicats, i de que malgrat que els reptes siguin moltíssims, si nosaltres no féssim la feina que estem fent, no existíssim com a Fons Català, segurament el món estaria pitjor del que està avui. Per tant, mentre contribuïm en aquesta lluita, en aquest camí a llarg termini d'aconseguir un món més just, és necessari entitats com la nostra i treball com el nostre. Fa els anys 80 hi va haver una campanya molt intensa perquè els ajuntaments aportessin un 0,7% dels seus pressupostos, dels seus ingressos en aquest cas, a la cooperació internacional. Era la campanya del 07, que potser alguns més grans encara recorden, els joves potser no. I a partir d'aquí penso que es va acabar constituint el Fons Català, no? Sí, és d'això, d'aquest compromís. Aquest és un compromís que l'any 1972 la ONU va marcar a nivell d'estats, va marcar que aquells països amb un PIB més elevat destinessin un 0,7% dels seus recursos a fer polítiques de cooperació internacional pels països més desfavorits. Hem de dir que només 4 estats del món estan complint amb aquesta xifra, només 4, i a nivell local... 4? I l'estat espanyol hi és, aquests 4? L'estat espanyol no hi és. Bé, bé. Tot i que té una agència de cooperació molt potent, però no arriba aquesta xifra, però sí que es fa un esforç, com fan molts altres països que tenen les seves agències de desenvolupament, i això no ho hem de desmereixer, sinó que ho hem de posar en valor. L'únic que hem de seguir apretant, i nosaltres també hem de fer de lobby polític per apretar perquè s'aconsegueixi aquest 0,7, però que el faci l'Estat i que el faci la Generalitat també, per exemple. L'Ajuntament de Barcelona, per exemple, compleix. L'Ajuntament de Vilafranca també arriba al 0,7 amb una regidoria de cooperació amb la Montse Arroyo, molt, molt potent, i que fa molts projectes des de fa molts anys. A nivell local, aquest compromís de la ONU del 0,7 es va aplicant que els ajuntaments destinin un 0,7% dels seus ingressos propis, és a dir, no del seu pressupost, sinó dels ingressos propis, que són els ingressos que pot controlar un ajuntament, l'IBI, diferents taxes, doncs que dels ingressos propis destini un 0,7% a polítiques de cooperació. Que això no vol dir deixar de fer qualsevol altra política, és absolutament compatible i ha d'anar en paral·lel aquesta vocació de poder contribuir amb aquesta mínima part a tenir un món més just. A Catalunya hi ha 13 municipis que ho compleixen, però són 13 municipis que representen el 30% de la població de Catalunya. Per tant, és una bona xifra. L'únic que hem d'apretar perquè molts altres municipis que arriben al 0,4, al 0,5, al 0,6 i fan un gran esforç, puguin acabar fent aquest esforç i arribar al 0,7%. Fer aquest esforç val la pena, per descomptat, vostè ho sap, no? Però a vegades potser sí que cal explicar-li a la ciutadania, perquè la gent pot preguntar-se, home, i per què donem recursos a l'Àfrica o on sigui, quan aquí tenim necessitats també, no? Sí, perquè aquí podem tenir necessitats, però no són ni de molt lluny les necessitats que tenen aquests altres països, i per tant equilibrar la balança dels països més desfavorits amb aquells que hem tingut la sort de néixer i d'estar en un país doncs amb unes millors condicions, doncs ha de ser un deure humanitari, diguéssim, un deure ciutadà.
no? D'aconseguir aquesta justícia global, perquè que nosaltres haguem nascut aquí i no haguem nascut en un país desfavorit és fruit absolutament de la casualitat. Que nosaltres estiguem aquí és fruit de la casualitat, i això tots n'hem de ser conscients, que haguéssim pogut néixer en una part o en un altre, en un hemisferi o en un altre del món, i la nostra vida seria absolutament diferent, o ara estaríem pensant com marxar i com creuar el mar Mediterrani o com embarcar-nos a l'Atlàntic de manera perillosa, perquè la nostra situació ens porta a que no tenim res allà on som i hem d'anar a buscar un millor futur a Europa, no? O als Estats Units, en el cas de la frontera amb Mèxic i de tota l'Amèrica Central, no? Per tant, hem de ser conscients de que el món és molt gran, de que hi ha moltes injustícies i que podem contribuir, clar que sí, amb una petita part a que aquestes injustícies siguin més petites. I d'altra banda, també, la cooperació internacional ens pot permetre fer front a debats com el del migratori, que està magrejat pel populisme, l'extrema dreta, de manera manipulada i demagògica, i la cooperació internacional ens permet ser una finestra també per explicar les causes de la immigració, causes com la pobresa, com el canvi climàtic, que estan darrere el fenomen migratori, ens permet empatitzar molt millor amb el que és diferent, amb el que arriba, i que no sigui vist com un boc expiatori, que això no ha funcionat mai i ha acabat sempre malament a la història de la humanitat, i que sigui vist com una persona com nosaltres que necessita poder tenir una vida millor i que li hem de donar la mà. I la cooperació internacional ens permet explicar que la immigració per molta gent no és una elecció, sinó que és una obligació. Clar, i explicar-ho perquè arribi a la gent aquestes explicacions cal, sobretot, els mitjans de comunicació. Com vosaltres, eh? Sí, sí. I com el seu, també, perquè vostè també és company de tasques periodístiques. Cal fer un mea culpa, però, és a dir, fem prou, a vegades els mitjans de comunicació locals potser som els que dediquem més estona al llarg de l'any a parlar de cooperació, però els generalistes se'n sent poc a parlar d'aquest tema, no? Sí, o se'n sent només quan hi ha un terratrèmol, quan hi ha una inundació, quan hi ha una guerra. Aleshores sí que posem el focus en aquests països del sud global que tenen necessitats, no? I moltes vegades es fa perquè és una situació llaminera o escabrosa i ven a les notícies. No hauria de ser així. Aquests països no els haurien de tractar com de vegades com un plató on veure quins desastres viuen, sinó que haurien d'anar més enllà i explicar quines són les causes que hi ha darrere d'aquests desastres i quines són les situacions particulars en el seu dia a dia i com fa que aquests desastres, les situacions siguin horribles, però sense aquests desastres també hi ha situacions molt difícils. Jordi Quadras, nosaltres ho hem intentat almenys durant aquesta estona amb l'entrevista a vostè com a president del Fons Català de Cooperació. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. I nosaltres que deixem aquí l'espai de l'entrevista i tornem la propera setmana amb un altre convidat o convidada. Que passeu molt bon dia. Adéu-siau.